En este primer programa de Temps d'Esports tenim com a convidat especial a Fernando Giner. Bona nit, Fernando. Hola, bona nit. Exfutbolista del València i president de l'Associació de Futbolistes del València Club de Futbol. Fernando, com va anar aquest partit que va jugar contra els veterans del Burxassot per una causa solidària, no? Sí, bueno, era para recaudar fondos para el estudio del cáncer y se va a cumplir el objetivo. En Burxassot se reuniren dos equips, uno el Burxassot i l'altre el València Club de Futbol, i a més gent que feia més de 30 anys que no es veia, no? Molts dels jugadors del Burxassot d'aquella època pues, també militaren en les files de l'escola del València Club de Futbol, i va ser molt bonic reunir-se una altra vegada i tornar-se a veure, jugar aquest partit, que el camp estava ple i que la gent poguera disfrutar d'aquests jugadors, de veure-los dins del terreny de joc i, a més, d'aconseguir l'objectiu que era recaudar fondos. Bueno, i també l'associació de futbolistes, a més de tindre aquesta causa solidària, també heu rebut ara un objecte molt especial. Jo vull que ens contes aquesta història d'aquesta bandera que vos ha arribat, una bandera que data de 1924. Sí, en 1924, el 21 de setembre, va ser la fundació d'aquesta bandera, va ser la bandera fundacional del València Club de Futbol. I, desafortunadament, fa uns 25-30 anys, desaparegué. No sabem els motius, però desaparegué. I, afortunadament, ara ha aparegut una altra vegada. Explicar com? La veritat és que és complicat perquè pareix una pel·lícula, el dir com ha aparegut la bandera. El cas és que aparegué un dia aquesta bandera en una caixeta en l'associació de futbolistes, la dugué un senyor, i després vàrem comprovar que el que n'hi havia dins de la caixa era la bandera, i era la bandera real, la bandera fundacional, l'original del València Club de Futbol. Tinguem l'oportunitat de 10 dies després tenim el dinar de l'associació de futbolistes, i quin millor marc per a presentar la bandera que varen trobar davant de tots els nostres socis. Jo crec que és un objecte molt important per al club, és un objecte que s'ha recuperat, no l'ha recuperat l'associació, l'ha recuperat, l'associació és el mig, però aquesta bandera està clar que qui l'ha fet aplegar a l'associació té un objectiu, i és que la bandera torni on tenia que estar sempre, on no tenia que haver eixit. I n'hi ha que donar-li les gràcies a aquesta persona que no sabem qui és, però que l'has que guardar, l'has que mantès de la manera que està, perquè és veritat que està deteriorat per el temps i per els puestos on haurà estat, però és veritat també que aquesta bandera se pot restaurar i que deu d'estar en un puesto important en el club. És una història de pel·lícula, Fernando, però també de pel·lícula és, aquest canvi que ha patit el València Club de Futbol de la temporada passada a esta. Jo recorde la temporada passada, vosaltres de l'associació, donant una roda de premsa per a demanar la unió del club per evitar, que el València poguera patir aquests puestos de descens perquè era un perill real. Actualment han canviat molt les coses esta temporada. Bueno, el futbol és veritat que té èpoques, té moments, però sí que l'any passat, no sols l'any passat, sinó els 2 anys anteriors, passaren moments molt difícils, i ahir és on se veu l'afició, on se veu és que de veritat recolzen el club, recolzen l'equip, el valencianisme, i nosaltres som part principal, perquè l'associació de futbolistes de València són els que han viscut més directament el club des de dins i l'equip des de dins, i no podem estar al marge quan les coses no van bé, o també quan van molt bé parar un poquet. Entonces, ja t'he dit que nosaltres, quan hi havia que eixir, isquérem públicament a recolzar a l'equip, recolzar al club, perquè al fin del cap, si el club va mal, si l'equip baixa de categoria, nosaltres també baixem de categoria, i no podem deixar que això passi. Per tant, que sempre estem, l'associació de futbolistes de València sempre estem, i ara, en els bons moments,
pues, bueno, estarem un poc més apartats, perquè quan les coses van bé n'hi ha que donar-li protagonisme real a qui ho té, però nosaltres estarem darrere sempre apoyant al club, apoyant a l'equip i apoyant, per supost, al president. I d'esta temporada què penses? N'hi ha que ser caute? Podem disfrutar del moment? Estem en tercera posició en la classificació, Fernando. Sí, bueno, n'hi ha que ser caute. Ni l'any passat eren tan roïns, ni este any són tan bons. Volem ser bons, no? I la millor prova d'això és el treball diari. Els jugadors i l'equip se fan en treball diari. Jo crec que este any per fi s'ha acertat en el funcionament de lo que és l'estructura del club, tant l'estructura deportiva com la confecció de l'equip, i tenim dues persones que saben de futbol, tenen experiència, com són Marcelino i Mateu Alemany. Són dues persones, una que ve del terreno de xoc, l'altra que ve dels despatxos. I després és important també recalcar que no haurà sigut possible si el màxim mandatari, el que té les màximes accions del club, no haurà volgut donar aquest canvi, efectivament. Tenim un nou president, Anil, que coneix la ciutat de València, coneix el club des de fa més d'un any que vingué, i aquest canvi al final dona resultats. Esperem que aquests resultats tinguin continuïtat, que l'equip continuï treballant com ho està fent, perquè és l'única forma d'obtenir un benefici